en aquesta ocasió com realitzar un moviment circular, un programa molt simple en un moviment circular. El primer que fem és situar un cilindre, això el seleccionem, recordem, des de Miscellaneous, així seleccionem un cilindre i l'arrastre, i en aquest cas al cilindre li he ficat aquestes coordenades, en aquestes dimensions, per a que el robot pugui alcançar-lo. Bé, si anem al programa, tenim així un programa en un home i en la ferramenta definida, i així ha declarat uns punts de l'1 al 5 en totes les coordenades a 0, que ara li farem un touch-up a cada un. Bé, el primer que fem és un SPTP P1, i aquest P1 anem a gravar-lo en un snap, per exemple, així. Li fem un touch-up i veurem com efectivament les coordenades de P1 ja han canviat. A continuació faig un moviment circular, S-circ, i el moviment circular tinc que definir el P2, que és el punt intermig, coma P3. Estic programant en KRL. Ara després, si acas, farem una prova en formularis en línia. Molt bé. I aquest P2, si he dit que el P1 és així, el P2 serà este i el P3 serà este. És a dir, vaig a fer un semicercle. Me'n vaig així, a la definició dels punts, em situo en el P2 i li faig un snap al punt intermig, que el tindré, per exemple, ahí, que el tindré, snap, així, i li faig un touch-up. M'ha canviat la coordenada, i el punt P3, que serà el punt final del semicercle, que me'l situo, per exemple, així, i li faig un touch-up. I ja tinc les coordenades gravades. Si això ho prove, em farà un semicercle. Molt bé. A continuació faig el S-circ a P4 i P5, però que el P5 serà el P2, el P1, perdó, perquè el P1 era este, el P2 este, el P3, P4 i torna a P1, per tant això serà P1. Vaig a definir el P4, que el tindré així. Allí definiré touch-up el P4. I el P1 que ja el tenia. Molt bé, si ho provem. Fem els dos semicercles. Molt bé. Bé, vaig ara a aquesta línia, vaig a comentar-la per a que no treballi, i vaig a fer aquest moviment circular en un formulari in línia. Des d'ací me'n vinc a SCENT i m'apareix este tipus d'assistent d'ací, on jo vaig a definir que este és el P2 i este serà el P3. Però, ojo, perquè quan jo treballo en formularis en línia, els punts es redefineixen, es defineixen com a XP2. Ara ho veurem. I aquest P2 vaig a definir-me-lo jo de nou i serà ixe. I així, en este assistent, em diu que P2 és el punt auxiliar i el P3 és el punt final. Per tant, vaig a definir ahir el punt auxiliar. Fixa't que em diu touch-up point XP2. Si jo me'n vinc així, efectivament m'ha definit un XP2. Que, si ens fixem, té les mateixes coordenades que el P2, perquè està en la mateixa posició, però el formulari en línia declara les variables en una X davant. I a continuació situe el P3 així i defineix el P3 com el punt final.
i me'l torna a gravar. Fixem-se que efectivament m'ha gravat aquest punt, m'ha declarat el punt i me l'ha gravat i li dic que ok. Ja tinc així. Esta línia no està treballant, tinc així un tros de programa en formulari en línia i l'altre tros en el formulari en KRL. Si li dono el play, a veure què fa. Ui, què m'ha passat així? Que no ha gravat bé els punts. Els punts no s'ha gravat bé, es veu. Perquè el P4, a veure, el P2, no me l'ha gravat bé el P2. Me l'ha gravat en el P4 i això per què? A veure, vaig a així en change instruction, vaig a modificar aquest P2, deu d'estar ahí. És que me l'ha gravat ahí, no sé per què. Aquest P2 deu d'estar ahí. El P2 està així. Aquest P2 és el tuig auxiliari. Sí. Ara sí que el tinc ahí. I ok. Tornem a provar. I correcte. Si vegem, tenim mig programa fet en un formulari en línia i l'altre mig, l'altre moviment. El primer moviment és en KRL i l'últim en KRL. Així els formularis en línia, si mirem en el manual, vegem que així ens explica cada un dels camps que vol dir. Per exemple, el circular, si volguérem dir-li així en cont, si el deixa buit és que el punt de destino s'alcanza con exactitud, és a dir, té que parar a buscar el punt P2. Si li fica cont, fa un aproximament, un posicionament aproximat. I en aquest cas, si així li canviem, a veure com és, li canviem, ahí està, change instruction. Si així li dic, en comptes de deixar-ho buit, ho deixo en cont, en teoria no pararà. Algo ha passat, que no s'ha... Algo ha passat. No sé què ha passat, que no s'ha definit bé així. Què ha passat? El P ha canviat, el P2 l'ha canviat. No sé què ha passat. Ara vaig a tornar a gravar el P2 perquè pareix que me l'ha canviat altra vegada, no sé per què. Snap torna a definir el P2 així i li dic que és el auxiliary point. A veure si me'l canvia correcte. No sé per què me ho ha fet això dues vegades, li dono així ok, torna a provar, tornem a provar, i vegem que no para perquè fa el cont, el punto de destino es de posicionamiento aproximado, y si el deixem buit el punto de destino se alcanza con exactitud. Para alcanzarlo con exactitud lo que fa, claro, té que parar, en este cas no ha parat. Pues així tindríem les dues maneres. Recordem que els punts P2 i P3 no són estos, no són aquests P2 i P3, sinó que són l'XP2 i l'XP3. Si obrim així este fold, veurem que és XP2 i XP3.